Jo crec que és conegut de tota la comissió la problemàtica que hi ha al Delta, la reclusió que sofrim i, per tant, el fet de que cada dia es va guanyant terreny al mar i que es necessiten respostes i que el fet de l'aportació de sediments podria ser-ne una i creiem que, per tant, calia signar aquesta proposta de resolució perquè entenem que feia falta i per part del nostre grup parlamentari el que vam fer va ser presentar-la, donar-li tot el suport perquè creiem que calen actuacions i calen actuacions de forma urgent. Penso que no es poden qüestionar les normes reguladores en quant al manteniment i funcionalitat de les comportes de fons dels pantans, en tant que hi hagi una norma aprovada, no? Com és el Reglamento Técnico sobre Seguretat de Presas i Embalses. També dir que aquesta proposta en si, doncs, més aviat el que intenta és provar o intentar controlar alguns àmbits que són exclusius de la XE. Pensem que aquesta proposta que es fa no és realista, més aviat és populista i el que busca és fer soroll, doncs, allà baix i poca cosa més.